Així es donava la sortida ahir a la plaça de la Font del Ros a l'edició d'enguany de la cursa Caminada de la Dona organitzada per Gingo a Berga. 470 persones van participar d'aquesta activitat solidària, que enguany arribava a la seva 6a edició. Des de l'entitat es mostraven immensament agraïdes perquè en 6 edicions s'han recollit més de 100.000 euros per la investigació del càncer de mama. Esta será la 6ª edición. La suma de todo lo que le hemos dado a la investigación para el cáncer ya pasa de los 100.000 euros con lo que se recaude en esta caminada. La cursa caminada es va fer pel circuit clàssic i amable de la Serra de Noet de Berga. Com cada any, l'activitat es va fer en el marc del Dia Mundial contra el Càncer de Mama, el 19 d'octubre. La solidaritat, que un any més va tenir la ciutadania de Berga amb la causa, és molt necessària per poder continuar la investigació en la lluita contra el càncer majoritari entre les dones. Aportacions i organitzacions com aquestes són molt importants per empènyer la recerca cap a un altre nivell en què es col·labora més amb els pacients i els pacients donen també el seu... transmeten millor les seves demandes sobre el que es requereix per millorar la cura i la prevenció del càncer de mama. Per això, des de Gingo es va voler enviar un missatge. La solidaritat no pot ser flor d'un dia. El càncer no és un dia. El càncer se vive dia a dia, la investigació és dia a dia, així que està molt bé que organitzem coses puntuals, però hay que pensar que és una enfermedad que nos puede tocar a todos y que todos tenemos que aportar a algo. Así que cuando alguien os pida solidaridad para la investigación, pensar que algún día la podéis necesitar vosotros. La cursa Caminada de la Dona va comptar novament amb el suport i la solidaritat d'altres entitats, establiments i patrocinadors i la complicitat i recolzament de l'Ajuntament de Berga.